Murs que parlen és un projecte nascut fa 15 anys a Tarragona per donar suport, promoció i exhibició a l'art al carrer. El llibre que ara s'ha publicat fa una retrospectiva de l'art mural i obre un debat sobre l'efecte d'aquest moviment. Trenquem a les quatre parets del museu convencional o típic de col·locar l'art dintre d'un que és una càpsula, treure-la al carrer, posar-la en reflexió, posar-la en diàleg amb la pròpia ciutadania que transita per la ciutat i l'entén com una possibilitat de tenir una altra mirada, no? Mostres d'art mural a Tarragona n'hi ha des d'època romana, però les que millor es conserven són més actuals, com aquests grafitis de la Guerra Civil a l'interior de l'antiga audiència. O el gran mosaic ceràmic, en aquest cas, que hi ha el conegut com a edifici Zeus. Murs que parlen ha suposat trencar les barreres de gènere, en part, segons les mateixes dones expliquen, perquè els murs són en espais visibles i més segurs. Com l'homenatge a les dones de Bona Vista, que és el centre d'aquest barri tarragoní. L'aportació de les dones obre noves mirades a tot arreu. Des de molts ajuntaments s'estan coordinant projectes d'art urbà, s'estan fent parets en què es pot anar a pintar més lliurement i després també que des del propi món de l'art urbà s'estan incorporant com persones que provenim d'altres disciplines, no? Com és el meu cas, que vinc de la il·lustració, o doncs, gent que no ve pròpiament tant del grafiti, no? L'art mural és efímer, queda ben clar aquí, al mur perimetral de l'antiga Sofrera Pallarès. L'obra, igual que la paret, s'ha anat degradant. Aviat l'enderrocaran.